Segurament tampoc també hi haurà discrepàncies en aquesta moció, però bé, ens creiem que és important presentar-la i aprovar-la, perquè és un tema que de fet no és nou, és un tema que ja s'ha debatut en aquest ple. Aquesta moció o una semblant ja va estar presentada fa cosa 4 o 5 anys. En aquest temps creiem que no s'ha avançat o s'ha avançat poc en la solució del problema que planteja aquesta moció, i per això la tornem a presentar i la presentarem el cop que faci falta fins que trobem una sortida. És una moció que el que intenta és donar resposta a una mancança que tenim a la ciutat pel que fa a l'allotjament d'estudiants. És una necessitat que creiem que és compartida, jo crec que fins i tot en els regidors que estem aquí, però també amb els centres educatius. I al llarg d'aquests 4 o 5 anys, des que es va presentar fins ara, creiem que no s'ha donat resposta, o si més no, no s'han trobat la manera, doncs, de donar una resposta satisfactòria a aquest tema. Bueno, l'exposició de motius és molt llarga, no la llegiré tot, evidentment, però tots sabem que la comarca té una formació professional molt potent, que tenim una oferta d'FP molt àmplia, segurament molt per sobre del que hauria de ser per la dimensió de la comarca en comparació a altres comarques similars a la nostra, i això és segur que és degut a l'esforç que s'ha fet des dels centres, doncs, per estar-hi a sobre, per fer propostes atractives de formació professional en el nostre territori. I per tant, aquesta àmplia oferta és d'agrair, i sobretot es produeix perquè tenim alguns cicles que no són estrictament comarcals, sinó que són supracomarcals, que ens ve molta, són un referent a la província, i segur que en alguns casos també en altres comarques properes que no són de la mateixa província de Girona. Això què provoca? Doncs provoca que aquests cicles, perquè tinguin alumnat que el vulgui cursar i tinguin una viabilitat a llarg termini, requereix que ens vinguin gent de fora, i sobretot en els cicles de grau mitjà són nanos joves que se'ls ha de donar uns serveis a la ciutat perquè es puguin quedar aquí amb garanties, i perquè les famílies facin aquesta opció necessitem que aquests serveis funcionin i que donguin aquesta resposta que requereixen els alumnes que es queden aquí. Estic parlant de tots els centres d'FP d'Olot, perquè en tots ells segurament hi ha alumnes, doncs, que venen de fora i que es podrien quedar a la ciutat, doncs, per cursar aquests cicles. A tots ens consta que és una demanda reiterada de molts dels instituts de la ciutat, i per això avui volíem presentar aquesta moció un cop més, doncs, per trobar una resposta o intentar donar una resposta a aquesta problemàtica que tenim. Sabem que s'hi està pensant, hi han hagut propostes al llarg d'aquest temps, doncs, a trobar algun tipus de solució. Segurament també en el PIAM del nucli antic, doncs, s'hi està pensant en això. Però ens sembla que per trobar una solució que sigui viable i que sigui a curt termini, per no allargar més això, ens semblava que tornar a pensar amb la Torre Malagrida com una opció, que ja havia estat en el seu moment i que havia funcionat, creiem, de manera correcta, doncs aquesta moció iria en aquesta línia, sense deixar de banda, doncs, estudiar altres possibilitats que ens puguin donar, doncs, una solució més ferma i més a llarg termini per solucionar aquest tema, no? Però ens semblava que ara, de manera més immediata, l'opció més viable a curt termini, i segurament la menys costosa, doncs, era tornar a repensar en la Torre Malagrida com una possibilitat d'engegar tot això. A nivell de costos, bé, tampoc tinc grans números, però sí que és evident que en els últims anys la solució s'ha donat a través d'una opció de caire privat, com és la Perla. En aquests moments la Perla un mes val 360 euros, i el cap de setmana, a més, els nanos han de treure les coses, marxar. Dintre aquest preu tampoc hi ha ni esmorzar, ni àpats, ni res de tot això. I una residència d'estudiants de Girona se'n va a l'entorn de 522 euros, a pensió completa de dilluns a divendres i caps de setmana dormir i esmorzar. I per tant, bueno, creiem que aquesta opció
sobretot per aquests alumnes que estem parlant, és una opció més atractiva i més viable que no pas d'altres. Hem de pensar que no només és l'allotjament, sinó que també hi ha d'haver un seguiment d'aquests alumnes, hi ha d'haver un cert control, hi ha d'haver una mica, bé, un estil residència d'estudiants, doncs, perquè aquests alumnes tinguin el seguiment adequat. Per tant, en aquest sentit, nosaltres en aquesta moció hem proposat tres acords que proposem en aquest ple, doncs, que s'aprovin, que serien els següents: que s'adopti l'acord d'aquest ple per manifestar la necessitat de disposar d'aquest servei públic a la nostra ciutat; un segon, que és que l'Ajuntament d'Olot faci les gestions oportunes davant de la Generalitat de Catalunya per tal que el servei es pugui reprendre a Olot en aquest espai que comentàvem; i en tercer lloc, tot i que coneixem l'opinió, no estaria de més, doncs, tornar a recollir l'opinió dels centres educatius d'ensenyament afectats per aquest tema i per tant fer-la arribar també aquesta opinió en el govern de la Generalitat. Que la necessitat d'aquestes places de residència per estudiants joves existeix, no està ben resolt en la nostra ciutat aquest tema, i també és cert que si la Generalitat acaba acceptant aquesta proposta és una mica limitada, perquè em sembla que pot afectar al voltant de 16 persones, però bueno, malgrat aquest nombre no soluciona en si tota la problemàtica. Sí que és cert que acabem resolent, doncs, ni que siguin a 16 famílies i estudiants, diguéssim, aquest problema. Em sembla que almenys en alguna de les reunions se'ns ha explicat que s'han estat buscant solucions de residències o empreses que gestionen aquest tipus de residències d'estudiants, que per les dimensions d'Olot ens ha dit que semblava que les empreses no els hi era viable econòmicament. Per tant, poder una mica el camí, tot i que és modest en quant al nombre de persones, poder part de la solució del problema serà la suma de petites solucions, una de les quals pot ser perfectament aquesta. Votarem favorablement. La Torre Malgrida tenia un servei que a més hi havia un educador, per tant també s'hauria de mirar si aquest servei realment tindrà tots els serveis. Sabem que el camp d'aprenentatge ocupa unes sales que abans eren pels estudiants, per tant nosaltres, un cop sapiguem totes aquestes dades, ens podríem plantejar aprovar-la, per tant per això ara ens abstenim. És un servei que la ciutat hauria de donar i de plantejar-se. Entenem que si ja existia aquesta oferta, hi ha una ubicació, és més fàcil per retomar-ho, si ja no en tenim cap, per recuperar aquesta línia, el més senzill i el més efectiu, no plantejar un projecte més gran, és demanar-ho a la Generalitat que recuperi aquesta oferta, que nosaltres ho valorem positivament, òbviament, i entenem que el senyor Mir ho ha dit, ho ha insinuat, i l'Anna també ho ha marcat, amb tot el que significa una residència d'estudiants, no un alberg, perquè l'oferta d'alberg ja hi és, encara que fos un altre preu. Entenem el concepte de residència d'estudiants, i fins i tot, com deia al començament, em sembla que la ciutat s'hauria de plantejar tenir aquest tipus d'oferta, tant per millorar-la o per si la Generalitat al final, pels motius que puguin ser possibles, que no desconeixem el cas, si és un tema és el començament econòmic, del fet de deixar-se de donar aquesta oferta o per algun tipus d'altre tipus de motius de ser un alberg, que ara nosaltres no recordem, doncs que la ciutat pogués plantejar-se més a llarg termini tenir una oferta, doncs, de residència d'estudiants, bueno, fer un projecte més a llarg termini tinguent en compte la demanda i la capacitat, però bueno, com un punt de partida i com tornar a recuperar aquesta oferta, la veiem molt, molt positiva i votarem a favor. Crec que aquesta moció té tot el sentit i a més està molt bé recuperant l'exposició que fan preliminar, doncs, una mica de tota la història de la Torre Malagrida, com ha anat, els serveis que s'hi han donat, com han anat evolucionant en el temps, i el que coincidim del tot des de l'equip de govern és amb la necessitat que la ciutat disposi d'aquest servei de residència per estudiants. Saben que els hi han comentat algunes vegades, ho hem intentat en el passat, anant a trobar a més d'una empresa dedicada a oferir aquest tipus de servei en altres ciutats de Catalunya, i els números no acaben de sortir o no acaben de trobar poc atractiu, o si més no ens n'hem sortit les vegades que ho hem intentat per fer-ho. Vam poder solucionar, doncs, temporalment el tema de la Perla, que era
va donar sortida a uns quants estudiants que en aquell moment teníem, però som conscients que no és una solució ni molt menys definitiva, i fins i tot recordaran que des de fa 2 anys tenim unes ajudes d'habitatge destinades precisament a acollir estudiants en pisos, és a dir, una ajuda de 100 euros al mes per al lloguer d'aquests pisos per part dels estudiants que resideixen aquí durant la setmana o qui voldrien residir. Això ens ha ajudat a entendre que el problema principalment es dona a l'Alt Empordà, amb estudiants que ens venen de l'Alt Empordà, que per tant hi ha unes males comunicacions amb la ciutat, sobretot de pobles petits. No m'estic referint tant a Figueres, sinó que m'estic referint en aquests municipis, a Peralada. Recordo ara mateix Llançà, que hi havia estudiants que trobarien molt atractiu durant la setmana poder estar a la ciutat mentre estudien un cicle o mentre estudien a l'escola d'art. En tot cas, són diferents els intents i per tant som conscients que la ciutat necessita una solució, que és veritat que aquest tema ho ha apuntat, no recordo ara ben bé qui, també s'està plantejant a dintre del PIAM de Sant Miquel, i és una demanda del nucli antic, i també és una demanda de l'escola d'art. Però bé, la moció no parla d'això, la moció no ens està demanant que solucionem el problema de la residència, sinó que el que demana la moció és que traslladem part d'aquest problema precisament a la Torre Malagrida. I aquí és quan ens topem amb la mateixa dificultat que ens vam trobar ja fa 4 anys, si no recordo malament, que ja es va presentar aquesta moció, que és que els serveis que s'estan donant en aquest moment a la Torre Malagrida funcionen molt bé, són bons serveis i no permeten la compatibilitat d'aquest ús. Principalment hi ha 3 serveis que es donen actualment a la Torre Malagrida. Hi ha el servei d'alberg habitual, és a dir, una família que al cap de setmana van allà i amb uns preus raonables, aproximadament de 30 euros dormir, sopar i esmorzar, pots passar el cap de setmana a la Torre Malagrida. I els caps de setmana també acull el programa Vacances en Família. Aquest és un programa que no és exclusiu de l'alberg d'Olot, sinó que és per a tots els albergs de Catalunya. Són famílies amb infants menors de 18 anys i famílies en una situació vulnerable, que hi ha uns preus molt més reduïts, és a dir, uns preus que oscil·len entre els 14 euros i els 24 aproximadament, poden fer una inscripció prèvia, és un programa un programa social, fent una sol·licitud, poden passar el cap de setmana allà. Això pel que fa al cap de setmana. Però és que durant la setmana ho tenim completament ple, la Torre de Malagrida està completament plena, però el camp d'aprenentatge de la Garrotxa. El camp d'aprenentatge, que acull a tots aquells escolars del país que volen descobrir els volcans, comença a funcionar la primera setmana d'octubre, no queda lliure cap setmana fins a Nadal, per Nadal s'atura, torna a començar la primera setmana de febrer fins a Setmana Santa, i després de Setmana Santa fins al mes de juny està completament ple. Quan dic completament ple, estic referint a que les dades del curs anterior ja han passat 4.630 alumnes per la nostra ciutat dormint en l'alberg de la Torre Malagrida. Anem a parlar de les places que té l'alberg. L'alberg actualment té 72 places. Aquestes 72 places, que estan distribuïdes en el pis de baix, que hi ha 2 sales grans que en poden acollir a 32, i després tenim 8 habitacions hi ha els pisos superiors que poden acollir 5 persones a cada habitació. En total són 72. Els grups que arriben en el camp d'aprenentatge són d'un autocar, és a dir, habitualment són números que es mouen entre els 50 i les 60 persones, i a més amb la dificultat afegida que aquestes 60 persones els has de distribuir en habitacions diferents, és a dir, moltes vegades a part que els nois, si són grans, van separats de les noies, si arriben 2 mestres i dos dones mestres i 3 homes mestres, els acabes distribuint. En fi, resumint, que no queda aquest espai ni entre setmana ni durant el cap de setmana. Per tant, reconeixent una mica la importància de donar aquest servei de residència a la ciutat, pensem que la Torre Malagrida no és la millor solució. Aquestes són dades que he obtingut avui mateix parlant no només amb els responsables de l'Albert, sinó amb els responsables del camp d'aprenentatge i amb el principal responsable de la xarxa Xenescat, que és la que gestiona els alberts de Catalunya. Que potser en el passat es va poder donar aquest servei quan no existien els programes de vacances en família i el del camp d'aprenentatge, que he de recordar que estava en una altra part de la ciutat, però actualment hem de tenir en compte que si engeguéssim el projecte aquest de tenir la residència, hauríem de renunciar en els altres programes que en aquest moment funcionen a la Torre Malagrida.
i a partir d'aquí jo no m'atreveixo a dir ni si l'hem de votar a favor, a abstenir-nos o a votar-hi en contra. Jo aporto una nova informació que no sé si hauria de servir, o fins i tot perquè aquesta moció doncs, la posposéssim pensant en trobar una millor solució, però la veritat, la realitat és que els números són aquests. Molt bé, moltes gràcies. Jo només afegiria en la línia de la necessitat de trobar allotjament pels estudiants, que és veritat que fa un temps vàrem anar a Barcelona amb la gent relacionada que porta específicament centres d'estudiants. Allà les xifres eren molt diferents a la ciutat d'Olot i per tant no varen trobar-hi la solució, a pesar de que anàvem, doncs, que era des del Departament d'Ensenyament que ens havien dirigit i fins i tot hi havien parlat. La consellera Rigau havia parlat doncs, amb aquestes persones i que van dir que tenien molt d'interès. Les xifres són molt diferents i el plantejament és molt diferent i no va tenir èxit. Des de fa uns mesos hem tornat a moure aquest tema, però aquesta vegada ens hem anat a Vic, a través de la Universitat de Vic, i pel fet aquest d'estar en el patronat de la Fundació Universitària Balmes, que és qui gestiona la Universitat de Vic. A Vic sí que tenen un tamany, per dir-ho així, de residències semblants. Tenen el seminari, que realment és molt més gran, em penso que són més de 300 persones que estan allà, el tenen absolutament ple, però després hi ha algunes iniciatives privades com a residència que funcionen. I hem estat parlant a finals d'any i aquests primers dies d'aquest any, i en els propers dies doncs, tenim més d'una reunió plantejada amb persones que podrien ser inversors o que ens podrien ajudar en el sistema de funcionament d'una residència d'estudiants i ens podrien ajudar a finançar aquesta inversió. I jo també crec que és important, tal com han dit, el tema del PIAM, la rehabilitació del nucli antic passa per portar-hi vida, portar-hi estudiants sempre dona moltíssima vida i, per tant, crec que és un problema que tenim a la ciutat, que és veritat que és un problema que tenim a la ciutat, que és veritat que no hi hem trobat solució, a pesar de que ho hem intentat, perquè també les ajudes a lloguers de pisos que es poguessin dedicar a estudiants també anaven en aquesta línia, d'intentar-hi trobar-hi una solució. Jo tinc esperances encara doncs, de que, havent canviat d'escala i havent passat de Barcelona a Vic i la proximitat que sempre ha demostrat doncs, la Universitat de Vic amb la comarca de la Garrotxa i amb la ciutat d'Olot, espero poder-hi trobar una solució. Tan bon punt tinguem més informació, també els hi farem arribar